Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Arriba el mes de febrer i ja cap a finals del mateix mes i Sant Andreu de la Barca ja ho té tot preparat per celebrar el Dia d'Andalusia. Com cada any, el Teatre Núria Espert serà l'epicentre del festival que es durà a terme per celebrar el Dia dels Andalusos. Enguany, el Festival de Flamenc anirà a càrrec de diverses entitats andaluses de la ciutat. Festival que començarà a les 6 de la tarda del diumenge vinent, dia 25 de febrer, amb les actuacions del Centre Cultural Andalús, l'Associació de Veïns de la Plana, l'Hermandat Virgen del Rocío, seguit del ballarí local Sergio Barroso i també l'Escola de Ball Sonia Navarro, per tancar un festival flamenc amb l'actuació de la penya sevillista La Giralda. L'entrada serà gratuïta però amb invitació i aquestes invitacions es podran recollir el dijous dia 22 entre les 5 i les 6 de la tarda al mateix Teatre Núria Espert.